L'Escol continua complicant-se la permanència. Els de la Ribera només han sumat 2 punts dels últims 21 possibles i encara no han pogut guanyar davant la seva afició, que va veure com el seu equip perdia de 9 per 1-3 davant un Castelldefels superior. Sergi Moreno, qui va ser jugador esconenc en 2 etapes, va sentenciar els de la Ribera en un doblet. Amb 24, una errada en la sortida de pilota de l'Escó, la va participar Moreno per superar la sortida d'Enric Puiggròs i avançar en el Castelldefels. El mateix davanter va desaprofitar un llançament de penal només segons el primer. L'Escó no reaccionava i a falta de 10 minuts, per a la mitja part, una nova errada defensiva va condemnar el defensor anglès. Passada llarga dels visitants, Enric Puiggròs, Nico Díaz, el centenent, i Fran Orellana aprofita el regal per fer els 0-2. Després del pas pels vestidors, l'Escó tampoc va millorar i li costava arribar en perill a l'àrea rival. A falta de mitja hora, els visitants van sentenciar el 0-3, centrada des de la banda i Sergi Moreno, de nou, remata a boca de gol per fer sobre. En tot decidit, Albi Fernández va fer el gol de l'honor a falta d'un quart d'hora. No esperàvem una derrota com aquesta. El Castelldefels penso que ens ha donat una lliçó de com s'ha de competir a tercera divisió. I bueno, la realitat és aquesta. Ens han passat per damunt a nivell de competir, i competim molt millor que nosaltres. No hi ha una altra. Evidentment que els gols és un reflex del que ha sigut el partit.